el projecte era fer un nou mercat pel barri de Sant Andreu. Es va decidir que l'edifici de l'antic mercat s'enderrocaria i es faria de nou, i en canvi el local de vendes, que era un antic passatge cobert, es mantindrien les encavallades de fusta que hi havia i una mica la imatge que tenia en aquell moment. El barri de Sant Andreu té una tradició històrica molt important. Llavors, rumiant-hi i passejant-me pel mercat, vaig pensar que el que més característic hi havia era aquesta arquitectura del ferro, no? que recordava l'arquitectura del ferro de finals del segle XIX, com aquestes encavallades i aquests pilars de fosa, i vam decidir utilitzar elements constructius de l'antic mercat en l'estructura del nou edifici. El que fem és agafar aquestes encavallades i configurem tres naus idèntiques per poder aconseguir aquesta ventilació i aquesta llum natural que ens interessava molt des del punt de vista climàtic de l'edifici. A tots els edificis sempre hi ha moltes xemeneies i hi ha molta maquinària. Llavors, amb això vam insistir molt en que no volíem veure xemeneies i volíem que la coberta fos molt neta. Llavors, les xemeneies de l'interior del mercat desemboquen en aquestes dents de serra. I des de dalt, si tu mires l'edifici des de dalt, no es veuen xemeneies. Aquest mercat està ubicat en aquesta plaça porticada, que de fet està catalogada. Llavors, el que sí que s'havia de trencar és aquesta opacitat respecte al seu entorn. Llavors es va prendre la decisió de fer unes façanes transparents, que per tant es generés ben bé o d'una manera com molt més clara aquesta sinergia entre el que passa fora i el que passa dins. El fet de fer les façanes transparents, això ens condicionava que aleshores la zona de les parades havien de ser com unes illes a dintre del mercat. I de fet, veus a la gent ara que travessa el mercat quasi com si continués al carrer, i també ajuda a que realment el mercat formi part de l'activitat del barri. Realment aquest mercat no té parets, perquè són les parades i les façanes vidriades. El mercat són colors, són diferents materials, són les textures dels aliments. Llavors, aquesta sobrietat en la resta penso que genera un contrast que està molt bé, no? És com el vidre, el ferro, és resoldre bé les coses, és que estigui molt endreçat, perquè el caos, entre cometes, on aquesta riquesa de colors ja la posen les parades. Que en la planta de dalt sigui tan transparent i tan permeable es pot aconseguir gràcies a la planta soterrani. Sí, la planta soterrani, de fet, és com un entramat d'instal·lacions que pugen a les illes, no? Llavors, la instal·lació d'aigua, la instal·lació de telefonia, la instal·lació de gas, tot això va pel soterrani i puja pels nuclis de les illes, de les 5 illes que hi han. Per tant, ells, en la seva parada, ho tenen tot. A baix també hi ha magatzems, vestidors, hi ha la pila del gel, hi ha la zona de contenidors, hi ha els recintes d'instal·lacions. Tot això és necessari en un mercat. Per això aquesta importància de que hi hagués la planta soterrani, perquè si no tot això, quan ho puges a dalt, és molt difícil de fer-ho compatible amb un edifici transparent. Llavors, Mercats va decidir que tot el que no fos alimentari aniria al local de vendes, perquè també estava infrautilitzat. I on hi havia el passatge aquest de Mercats, hi havia un forat, no hi havia la planta primera ni la planta segona. Llavors ens van demanar que havíem de preveure la zona d'administració del mercat i una sala polivalent i una aula de cuina. Doncs vam dir, doncs per què no ho posem allà? I per això vam completar el buit que hi havia amb una façana que s'assembla a les del voltant, perquè així ho plaveu el pla de la plaça Mercadal, el pla especial que hi ha de la plaça Mercadal. A nivell energètic o de sostenibilitat, hi havia una premissa que era intentar utilitzar el màxim de materials reutilitzables o reciclables, o sigui, l'acer, el zinc,
La segona és el tema de les energies renovables en l'edifici principal. Aprofitem aquest recurs per fer aquest control solar de les entrades de llum dels lluernaris. Aconseguim la captació d'energia per dalt, però també ens serveix per protegir-nos en la part de dins. I en el local de vendes, que això no es veu, realment tota la coberta està plena de plaques fotovoltaiques. Hi ha les parades i després hi ha la botiga que hi ha en el porxo, no? Llavors el bar és el que ha fet aquest pont d'unió, no? I és el que té la terrassa i, de fet, totes les vidrieres del bar es poden obrir, es poden plegar i pots tenir el bar extès cap a la plaça, no? Llavors el bar és una mica com la parada que ha fet el salt. El mercat d'ara és una mica com reflexa de la societat, que ara nosaltres tenim molts més aliments, els aliments els coneixem més, experimentem més. Llavors el mercat hauria de ser en aquest sentit com un pou de saviesa, o sigui que la idea és que nosaltres anem al mercat i que les persones que ens estan atenent ens expliquin una mica quins productes hi ha, com els poden combinar. Llavors aquesta visibilitat que es vol donar, trobo que en aquest mercat està molt exemplificada, no? És que obrim tota aquesta riquesa que té el mercat cap a la ciutat i cap a l'entorn. Sant Andreu s'està transformant i és un barri que passen moltes coses, que hi ha molta vida, que hi ha molts eixos que s'han peatonalitzat, que hi ha la Fabra i Cots, que es fan moltes coses. Llavors el mercat s'ha posat una mica en la mateixa línia, s'ha posat en el mateix carro. Llavors, en aquest sentit, penso que serà un equipament més que respondrà a aquesta riquesa del barri que ja tenia i que ara, a més, havia quedat obsolet i ara s'ha posat en el mateix carro.